vaig començar amb 2 mesos. En 2 mesos vaig pujar per primer cop a l'escenari, als braços de la meva mare, i amb 2 anys per meu propi pes, diguem-ne. A partir de llavors vaig començar a cada vegada agafar una mica més de paper i primer vaig començar fent de mosso de pista, que ajudes a portar els matalassos pels artistes, el pastís que fa servir el meu pare li portava jo amb tota la vergonya. I a poc cada vegada vaig anar fent més i més, fins que al final la meva mare va tenir uns problemes al coll, uns nòduls que la van haver d'operar i va estar 6 mesos sense poder parlar. I llavors, en aquells 6 mesos, quedava la temporada del circ i nosaltres necessitàvem una presentadora. I com que jo ja havia començat amb el cicle de teatre i així, me'n vaig encarregar jo i així hem estat fent durant 3 anys. I anem fent, no? A part d'això també, a part de la part artística, també he fet producció, cuina, la gent que fa tota la rebuda del públic. És que aquí es fa de tot. Jo des de molt petita tenia molt clar que no em volia dedicar al circ. Jo volia fer teatre. Per què? Molt fàcil. El meu pare és pallasso, ha sigut pallasso tota la seva vida, però si tens un percentatge de la seva carrera professional, el 70% és tècnic. És camions, carpes, ferros, cotxes, tot el greix, brutícia, tot és molt brut. I després hi ha aquell 30% de màgia que quan fas tota la part tècnica et queda, que és el circ i tota la part artística. Però jo sempre vaig veure que tot allò era molta feinada i llavors el teatre té la facilitat aquesta de que l'escenari, a l'espai on actuar i fer l'art, ja hi és. Llavors tota la part tècnica te l'estalvies. I llavors vaig començar fent teatre amb aquestes ganes, però me n'he adonat que el teatre ben bé, sent un bitxo de circ com soc, no m'acaba d'agafar a mi, diguem-ne. Llavors, ara estic fent un superior de so i quan estigui vull fer música i m'agradaria estudiar manipulació de titelles i stop motion, perquè el meu plan és formar-me i agafar un munt de material per després quan els meus pares, que ara ja tenen 60 anys i ja comencen a estar cansadets i vulguin descansar, que tot això no es quedi sense hereu. Uau! Màgia, emocions i vida. És que són les 3 que em venen així més ràpid. Abans era una, jo crec. Abans de que arribés tota la tecnologia i tot plegat, el circ era el que t'acostava a casa, allò que no podies veure, diguem-ne, allò que et semblava impossible, et semblava fora de lo comú. Però avui en dia internet ja ens ha ensenyat tot el que ens semblava impossible. Llavors el circ, dins de la cultura i tot el que la cultura aporta, té la màgia aquesta de, en el moment, s'atura tot, tu rius, passes bé amb família, amb amics, acompanyat, i et transformes en immortal per uns moments perquè deixes de pensar en tots els problemes que t'esperen al sortir de la casa. Bé, quan els meus pares van començar, el circ era algo molt tradicional. La típica imatge del circ que arriba amb el tren o amb caravanes i es planta allà durant un temps amb els animals, les domadores de lleons, els pallassos, Blanc, l'August. Però en el moment en què meus pares van començar amb el circ ja tenien la intenció d'anar una mica més enllà i d'agafar l'essència de tot això, deixant de banda tota la part bruta i que per mi és lletja del circ, com eren els maltractaments, l'explotació de l'equip humà, diguem-ne, les condicions de vida que en el circ, vulguis o no, si nosaltres, quan jo era petita que anàvem en gira, ja eren unes condicions en què t'obliguen a no poder sortir al carrer
si no vas abrigadíssim perquè en el moment en què obres la porta estàs enmig del no-res, a l'haver de passar 2 dies sense aigua perquè primer has d'organitzar tot el campament i després has de posar la llum, l'aigua i tot plegat, ja no m'imagino com seria en el segle XIX o el segle XVIII, que també ho feien, no? I avui en dia, passat del circ contemporani aquest que van impulsar els meus pares i d'altres, amb la màgia aquesta de la tècnica per sobre del más difícil todavía i la màgia aquesta de crear amb carisma, diguem-ne, ara ja el meu germà, per exemple, i les noves generacions que surten dels circs, de les escoles de circ de França i així, que són com les més pioneres, ja busquen una barreja entre disciplines. La música, el teatre, la dansa, el circ, inclús la pintura i les arts més plàstiques també hi entren dins, no? I llavors això obre un ventall de possibilitats immens. Circ? No. Resposta claríssima. Però ja no només és en el circ, és en la cultura, en l'educació, en la sanitat. La veritat és que sí, perquè era un somni, no?, el fet de convertir-se en artista i tal. Quan era petita jo vull ser com els pares, jo vull ser artista, tal. Però llavors a la que comences a tenir una mica d'idea i consciència del que és el món, la jungla que ens espera fora, dius, hòstia, vull ser una morta de gana tota la meva vida, o sigui, vull anar escurada cada dia de, hòstia, no sé si em dóna ni per tabaco. Sí. Vaig dubtar, però sí, perquè vaig estar... Bueno, de fet estic fent el cicle superior de so perquè vull tenir un comodín de que no sigui... tenir un ofici que no sigui artístic, que a partir d'hores de carregar i de tècnica pugui tenir uns ingressos. Que és complicat de saber. L'art sempre busca allò per on, aquella via que no s'ha explotat encara, diguem-ne, no? Venint d'èpoques supercarregades, de molts adorns, molta floritura, ara justament, si t'hi fixes, la majoria d'arts en general van a la senzillesa, en la simplicitat, en la delicadesa de la poca cosa, no? És que depèn de la família en la que hagués nascut, però jo no m'imagino una Luara sense circ. Em diria d'un altre nom i segurament tindria els pits més grossos. Això ho he viscut des de sempre, llavors hi ha moltes coses, moltes maneres de funcionar meves que jo fins fa poc no veia, però ara veig clarament que ve molt relacionat en haver-me mogut des de molt petitona en uns ambients com aquests, no? Suposo que si agaféssim la Luara i l'haguéssim de posar en el ventre d'uns altres pares, haurien sigut artistes igualment.